Paco. Enrique Martínez. Ya van delante los que tienen que ir delante. Vale, este coge tu ritmo, no te embales. Evidentment tenen la copa del segon de l'Alcúdia. Muy bien, Jocina ahí, no bajes el ritmo, ahí. No bajes el ritmo. De puta madre. Seguimos ahí, seguimos. Vamos. Una espècie de monederet en coses dins. Si alguna xica, perquè deu de ser de xica, se'l troba a faltar, per favor que vinga a la línia de meta, l'entaulat que tenim en la línia de meta, que així el tenim. Repetís, algú s'ha deixat un monederet en la taula d'organització del cross. Les medalles han vingut sense instruccions, me pareix. Enhorabona, ara sí, a una feliç foto de família per a la posteritat. I
no se n'aneu que algú més vol fer fotos per ells. Ara sí. Que es última, va. Muy bien, muy bien. Així tenen les copes del circuit, perdó, les copes del cross de l'Alcúdia, les medalles del campionat escolar de camp a través. Esto es muy bueno. I ara demanarem, per favor, moltes gràcies, demanarem, per favor, aniran directes al campionat d'Espanya a representar la comunitat valenciana. I està a punt d'eixir ja. Vale, Fátima. La categoria de cadet masculí, demanem per favor amb el dorsal Rafael Laín. No tenía ganas de correr. El que está bien y puede bajar. Perdó. En segon lloc, amb el dorsal Muerte, no sabemos dónde está. I per ara està la cosa encara en un gran pilotó davant. Tenen molt encara que corren. En el moment que estiguen les 3 guanyadores del juvenil femení, de seguida donarem els trofeus. Atenció, per favor, a la categoria de juvenil femení, les tenim ja aquí preparades. Demanem, per favor, a l'alcalde de l'Alcúdia, Robert Martínez, que puja en el teulat, així com a Juan Ramón García, delegat provincial de la Federació d'Esports de la Comunitat Valenciana, i també a Paco Artal, cap de servei del Consell Valencià de l'Esport. I ja tenim les xiques preparades. En tercera posició, amb el dorsal 328, Paula Espí, del Club de Silla. Segona classificada, Maria Pilar Vaz. Entretant, està celebrant-se la prova de juvenil masculí, 7 quilòmetres a recórrer.
i anirem informant-los conforme vagin arribant. Todo aquel que piensa que la vida es desigual tiene que saber que no es así, que la vida es una hermosura, hay que vivirla. Todo aquel que piensa que está solo y que está mal tiene que saber que no es así, que en la vida no hay nadie solo, siempre hay alguien. Ay, no hay que llorar, la vida es un carnaval, es más bello vivir cantando. Que la vida es cruel, nunca estará solo, Dios está con él. Va muy bien, va muy bien. A ver si tengo suerte que va a ir. Venga, Albert, venga. Atenció, per favor, demanem al delegat del Club Esportiu Torrent que acudisca a la línia de meta. Repetim, per favor, el delegat del Club Esportiu Torrent que acudisca a línia de meta.
Número 5, y que té un total de 11.500 metres. En el moment final de les classificacions de la prova femenina, Cuidado la bici. Lola, el que usa todo esto. Emilio va. Avisan, va. A Rubén, apróbate y va. Emilio, venga. Emilio, va. Vicent, va. A Rubén, apróbate y vamos, va.